mateixa manera que no existeixen les persones en general. Existim en particular. Tu, ella, jo, cadascú amb el seu nom. I el mateix passa amb els punts. Cadascú amb el seu nom d'origen. Sí, igual. Seria més simplaria. De debò que no vols que mandem la vostra. Amic meu, és que igual m'hi puc jugar tot el que vulguis. 50 caixes. És una imatge repulsiva. Algú podria caure en el parany de dir que és un penedès. Els penedès tenen tantes cares. Però és ben segur que és un Empordà. M'equivoco. Es tracta d'un vi típicament empordanès i, bueno, no sé si massa gent l'hauria encertat a cegues, de veritat, però sí que té una mica el cos que caracteritzen els vins de l'Empordà, d'aquests vins, doncs, tot sovint tocats per la tramuntana, d'aquests vins que sovint també provenen, doncs, de vinyes velles, plantades en llocs magres i pobres, i que produeixen, doncs, ben poquet, però produeixen una fruita